Vaig passar la preadolescència i l'adolescència inventant idiomes, ciutats i països. I la joventut esperant trens i autobusos per anar a llocs que ja s'havia inventat algú altre. Si el dia que neixes l'alineació dels astres és l'adequada, pots acabar ensenyant català a Moscou o a Teheran. No vull sotmetre el text. No el vull despertar del seu somni feliç. No el vull fer engreixar a l'imperi de la gramàtica, ni enviar-lo a la garjola de l'ortografia. M'agrada com és, arrauxat i a vegades quasi incomprensible. Cinc hores més tard, l'escriptor rebia una trucada que l'avisava que havia de baixar a la Mezzia Terme i no a la parada que havien acordat. Després que l'andana quedara buida, van fer-li una perduda al mòbil i quan estava a punt de contestar, una mà se li posà sobre l'espatlla esquerra. El saben, aquell d'una catalana que va ser acomiada de tothom i a tot arreu amb un saludable au Virginia? I és que els recursos mnemotècnics s'aguditzen quan el que veus escrit i el que sents dir no té res a veure. L'explicació és ben planera. De Virginia és una fórmula de comiat molt comuna i a l'hora de dir-la, sobretot per la cua, sona ben bé com a Virginia. Arribem al vestuari on em trec la roba i em converteixo així en el yeti de sol. Tant de pèl que recobreix un sol pit i un parell de cuixes d'home, no crec que el vegin gaire sovint. Ensenyar català als estudiants hongaresos? M'entusiasma tant com abans? Ja ha arribat el correu electrònic que esperava i temia, el que agafa tots els dilemes i els converteix en un de sol. Un any més? Professora, què vol dir tarongeta? Professor, què vol dir tarongeta? Tarongeta vol dir taronja petita. Sis relats de professorat de català a l'estranger, guanyadors del primer premi al Català pel Món.